Aquest majorista de souvenirs va comprar 42 contenidors plens de records just abans de la pandèmia. Un any després, la gran majoria dels productes romanen encara sense vendre. Aleshores, tot el gènere que varen comprar i que han de pagar en crèdits estan aturats en els magatzems esperant que s'obrin les tendes i puguin acceptar la nostra mercancia i mos puguin comprar. Hi ha 2.000 negocis que depenen del producte del souvenir a les Balears, però no han pogut ser inclosos a les ajudes directes perquè no tenen un epígraf propi a la classificació SENAE, sinó que molts consten com a ferreteries, òptiques o d'altres. Nosaltres fem un crit per tothom, perquè sobretot a CENAES, que és una classificació nacional d'activitats econòmiques, mos entrin tots els que mos dediquem a turisme, sigui una tenda de souvenirs, sigui un supermercat, sigui una òptica, sigui una tenda de pell, tots. De la dotzena de botigues de souvenirs que hi havia al voltant de la Catedral de Mallorca, només 3 estan oberts i les caixes, diuen, no els ajuden a fer minvar les pèrdues. Un dia 6 euros, el otro día 10 euros, y así vamos. No sé cuánto tiempo más voy a poder, porque no hay ayudas. Aquesta botiga va obrir 7 dies per Setmana Santa, però ha hagut de tornar a tancar. No pot optar a les ajudes perquè el seu SENAE consta com a tapisseria. Però inclús hi hauria una solució molt més senzilla, que seria a través d'una declaració responsable, que avui en dia és el que s'està fent per tot. Si no hi ha ajudes no podrem subsistir. No podrà obrir, ho intentem, però no se podrà subsistir. El sector dona feina a uns 5.000 treballadors que continuen en ERTO.